Molt bones, estem aquí a Lloret, una altra edició de la ruta fotogràfica de Mallorca. Com podeu veure, aquí darrere ja hi ha l'església i la inauguració se fa en el convent. I després de l'inauguració hi haurà 4 colles de dimonis que actuaran i aquesta edició és important per mi perquè surt el cartell de l'inauguració o el cartell de l'edició és meu. Entonces, anem a seguir, anem endavant i a veure què tal. Estem aquí de dins ja, en aquest paratge meravellós. Fa un any exacte vàrem fer la segona exposició de 6 mirades en cercant bobotes i res, avui tornem un any després per una altra inauguració. I vulguin o no, les coses del destí, les fotos estan a la sala on vàrem exposar l'any passat. Una part de les fotos, aquí es poden veure les vistes espectaculars del convent. I res, aquí hi ha les fotos, els dimonis, com no. Avui tindrem sessió de dimonis. I aquesta gent, si no vaig equivocat, si en Josep Soler és la gent que inaugura, que s'ajunta a la ruta enguany, aquest mes. I res. I mean to be. Oh, take my hand, take my whole life too, for I can have only love with you. Like the river flows down into the sea,
and it's so it go something